Val, tia, i... A veure... No, un moment, deixa'm parlar. I si em convida a pujar a casa seva, què fas? Doncs no sé, puja. Tu fes-te la diva, fuma't un piti, lo que sea. Però que no en tens ganes. Va, tio, no. Tu, tio, has de ser sec. Has de ser sec? Ja. Tu, sobretot, si veus que el tio és paradet, fuig. Que no sigui... Sec, sec. Les paves volen eso, anar darrere. No els hi mola lo fàcil. I res de gilipollades, de cursilades ni polles d'aquestes, porfa. Martí, t'anirà bé. Però és que m'agrada, tio, i no la vull cagar. Que saps? no la cagaràs. Tu fes el que t'he dit. I segur, te la folles. Mira, tio, que jo no... Bueno, adeu, Tito. Ens veiem, que vagi molt bé. Gràcies. Que jo no me la vull follar. Vale, bueno, tia, ja sóc aquí. Et dic alguna cosa després, vale? Merci. Adéu. Perdona. Aquí no es pot fumar, Com va? Doncs no estàs malament, És que altres vegades que he quedat amb gent de Tinder no acabava de coincidir amb la foto. Tot i que t'assembles una mica al meu ex. Seiem? I quina edat tens? 20. I tu? Perdona? Quants anys tens? Home, no et sembla una pregunta una mica estranya? No. Tu m'ho has preguntat? Quants creus que en tinc, va? 20 i algo. Doncs no. En tinc 17. 18 en pocs mesos. Què passa, que et sembla massa petita? I si et convido a pujar a casa? Tinc birres i després el que sorgeixi. Què? En sèrio estaves pensant en liar-te amb una tia menor? Joder, en tinc 20! Ah, En sèrio es creu que tenia 17? no. Ah, clar. Així ja pots follar-lo, No, m'alegro que no. Mira, tio, oblida't. Això no és una qui te pillo, qui te mato, vale? No és el que estic buscant. Que no. I què busques? L'amor de la meva vida. Per Tinder? No. És igual. Mira, oblida't, vale? És igual. Mira, és la meva cita de després. Disculpes un moment? Tia, crec que li agrada. Sí, en sèrio, t'ho juro. Però tia, ell què et sembla? A veure, és mono, però crec que l'estic espantant. Fer-me la dura no funciona. Ja, però... Quina és la pega? És que al final tots són iguals, vull dir, van a lo que van i prou. Segur que aquest pavo no és ni detallista. Va, tia, no diguis això. Mira, saps què? Passo, és que no vull. Ets una rajada. No sóc una rajada, només miro per mi i prou. Hola. Perdona. La noia que estava al lavabo estava amb tu? Sí. És que ha sortit per la porta darrere i no té pinta de que torni. Ho sento. You
això sempre comença a un bar. Però tu i jo mai hem sigut de seguir les normes. No tenim prou amb una llauna i un banc. No cal res més. Diuen que anar a poc és l'habitual. Però nosaltres dos som més d'anar reservant taula. En tenim prou amb una bona carta. No cal res més. Però diuen i diuen tant que tu i jo ja anem acabant i estirats al llit comentem què tal. Però diuen i diuen tant que no dic pas que sigui fals, simplement que a nosaltres ens és igual.